Bé, a mi en aquest acte, efectivament, em toca parlar d'aquest tema. Rafael Patxot, meteoròleg, sempre s'ha dit que era, diguem, el seu interès científic principal, la meteorologia, és ben cert. No sabem, per una altra part, no sabem ben bé com va començar. Ell no ens en dona gaire informació, i això que Rafael Patxot era una persona que informava, i a través de la seva correspondència, de les seves publicacions, sempre reflectia molt perquè feia les coses. Ell mateix diu que no ho té molt clar. És cert, quan estava el que s'hi diu, que ell es va aficionar a l'astronomia quan estava a Londres, l'any 1889, devia ser. Bé, que sempre estava esperant que arribés l'últim número de l'Astronomie. En aquella època es va fer soci de la Societat Astronòmica de França, de Flammarion, i aquí tenim un número justament de l'època i una imatge de Patxot molt divulgada en el seu telescopi a Sant Feliu. Bé, justament abans el doctor Castellet ha parlat del llibre aquest de meteorologia catalana. Ell diu, en plena activitat de l'observatori, i parla de l'observatori astronòmic, me va deturar en sec una gran malaltia que per segona vegada amenaçava la vida i que m'allunyà llarg temps de la costa empordanesa. Sortosament, la meteorologia no exigia pas inevitablement, com l'astronomia, la meva acció personal. Segons que és de català de l'any 1908, he copiat tal com estava, no està normalitzat. Bé, probablement al tombant del segle XX, l'astronomia i la meteorologia estaven molt lligades. Els astrònoms sempre havien necessitat informació meteorològica. I les mateixes revistes com l'Astronomie hi havia molts articles de meteorologia. Llavors ell, és cert que en devia estar perfectament informat. Quan va voler l'any 1896 a Sant Feliu va decidir instal·lar un observatori, sembla que el seu interès principal era l'astronomia, però no va dubtar en posar-hi una estació meteorològica completa. Aquella època era l'estació millor que hi havia a Catalunya per la instrumentació. Per cert, abans de parlar d'aquesta estació, després, això no sabem ben bé com va començar, però que va tenir tant interès com per l'astronomia, és ben cert, la resta de la vida, doncs sempre que va poder, i no va poder gaire, ja sabem, però s'hi va dedicar, i tenim comentaris molt bonics de com ell realment li interessava. Per exemple, aquesta és una carta de Patxot a Fontseré, escrita des de Sant Feliu, en una de les seves visites a Sant Feliu, i és molt bonica perquè diu, he tingut la sort de, a veure, si em poso les ulleres, de tenir una tramuntanada en el temps que som, perquè era el mes de maig, clar, ja no són tan normals. Diu, fins me'n vaig anar al cap de Sant Sebastià per tenir-la més furient. Ja diu, no ens podíem aguantar drets i ens queia la gota del nas. Una verdadera delícia. Bé, a veure, s'ha de ser empordanès, suposo. Ja ho diu al final, que a l'última línia diu que el com d'empordanès a dintre... Diu, encara queda que el com d'empordanès a dintre meu. Un altre comentari, per exemple, escrit des de la Masia Mariona, el 13 de juliol de 1932, provat Fontserí, escrit després d'una nit de tempesta muntanyenca. Diu, enmig d'un jugament de boires i ruixats que ens té clavats a la finestra com uns infants. Realment li agradava la meteorologia, en aquests comentaris és claríssim. Per cert, no... Ho dic, tots els documents aquests que no porten una altra citació estan tots a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, al fons del Servei Meteorològic de Catalunya o al fons Fontseré, documentació original que conservem d'en Rafael Patxot. Bé,
També li interessava molt no sols la meteorologia, l'astronomia, totes les ciències físiques. I ell tenia una idea certa de que hi havia una preterició, i les ciències físiques no estaven ben tractades a la Catalunya de l'època, justament a l'any 1912, quan publica la pluviometria catalana, la dedica a l'Institut d'Estudis Catalans, aquí a la primera pàgina, en la dedicatòria. El punt més interessant és el segon paràgraf. Diu, verament, la preterició de les ciències físiques és una incongruència que fa de mal raonar, tractant-se d'un poble com Catalunya, i l'oblidant-se arrenca de tan lluny que deixa relleix duc en els intents de renovació. La Santíssima Diputació de Barcelona respectà aquesta tradició al crear la secció de ciències. Puig, dels 7 llocs que la componen, n'ha destinat 4 ciències naturals, mentre l'extensa gama de les ciències físiques fou comptada solament per a un lloc. Oi que tingui orelles que escolti. Falta. Després, diguem, ho atenua una mica, diu, sortosament l'elecció d'aquest únic representat físic s'escaigui notablement encertada. Tant sota el punt de vista de valer personal com dintre el sentimentalisme. Bé, ell li interessava molt desenvolupar les ciències físiques. Després, ja per exemple, l'any 20, estem parlant 20 anys després, també en una carta a Fonseré, diu, tinc indicis que no trigaré pas gaire a tractar de coses culturals a les altres regions de la Mancomunitat i aprofitaré per fer càrrecs respecte de la preterició de les ciències físiques. Una altra vegada. Eren idees que repeteix, veiem, en 10 anys de diferència, estan perfectament repetides. Bé, també tenia, és molt llarga, sempre també va veure el món institucional acadèmic com moltes vegades més... diguem, més un entrebanc que una millora. A partir de l'últim punt d'aquesta carta. Eps, perdó, he passat enrere a partir d'aquí. Fa llàstima de veure que tot el mèrit de molts professors consisteix en fer-se aplaudir i admirar per una colla d'ignorants. Bé, ara que hi hem sigut convenientment... arrossegats. Parlem directament de la meteorologia, de Patxot i la meteorologia. Ja he dit, l'any 1996 va decidir fer un observatori astronòmic, però el va dotar en tot un instrumental meteorològic. A l'època, el millor que hi havia a Catalunya. Aquesta és una fotografia a Sant Feliu, veiem la cúpula astronòmica, però hi ha més coses a veure. Si mirem la fotografia en detall, aquí, aquestes dues, veuen bé? Sí. Tenim aquest i aquest. Són dos abrics meteorològics, oi? Per tenir-hi termòmetres, higrògrafs, tot tipus de material que tenia. Crec que al moment era l'únic observatori de Catalunya que tenia instruments registradors. És a dir, no sols tenia un termòmetre, tenia un termògraf que donava registre continu. I no en tenia un, en tenia dos. Estaven tots duplicats. Un altre, aquí, aquesta punta blanca és el cap del pluviògraf. Tenia un pluviògraf, no sols un pluviòmetre, sinó un pluviògraf, un registrador. Era el primer que existia a Catalunya. I després també veiem, molt nets, hi ha dos anemògrafs. Un era un anemògraf Richards, el més baix, el més baixet. Aquest era un anemògraf Richards, a veure... Aquest era un anemògraf Richards, i l'altre, molt més gran, era un anemògraf Bourdon, també un instrument molt bo per l'època, que ell va veure a l'observatori de Perpinyà i va decidir comprar-ne un. L'únic problema que tenia l'observatori, efectivament, és la instal·lació. Un observatori no s'instal·la en un terrat. És millor que estigui més a prop de terra en un lloc, en espai. N'era conscient, s'ha de dir que... Ell mateix ho diu, que hi ha aquest problema, però no era possible a casa seva instal·lar els instruments d'una altra manera. Bé, des del primer moment va fer observacions. Aquí tenim una fotografia del registrador de l'anemòmetre Bourdon. Hem vist la part exterior, aquesta és el registrador. L'instrument encara existeix, està al monestir de Montserrat. Encara es conserva. Tots els instruments, somen els registradors, després quan va desfer l'observatori l'any 1912, els va cedir al monestir de Montserrat. Et conservem fulls de les observacions de Patxot,
es va fer com era molt normal amb ell, que també era bibliòfil, ja tenia moltes aficions, doncs va fer formularis expressos. Aquest en concret és en castellà, és estrany, però no ho feia tot en català, devia ser expressament per enviar les dades a altres llocs. N'hi havia diverses còpies, que està signat directament per ell. També una altra novetat de l'Observatori Patxot va ser la primera vegada a Catalunya que es contractava una persona per portar un observatori, que va ser en Comas i Solà, després director de l'Observatori Fabra. I portava la part astronòmica, però també la part meteorològica. Aquest és un full de la xarxa de la granja escola experimental que havia fet en Hermenegild Gorria aquí a Barcelona, i l'Observatori Català ja estava en contacte, i veiem que està signat per Comas Solà. És de l'any 1898, si mal no recordo. Devia haver algun problema en la pressió, perquè està en blanc la part de la pressió, o simplement no li van demanar tota aquesta part. Aquí haurien d'haver-hi les dades de pressió i no hi són. No sé per quin era el problema. Bé, el que és més interessant, ja en aquell moment va començar un registre de núvols. Això també era novetat. Sí que hi havia altres observatoris a Catalunya, el seu potser era el més ben dotat a l'any 1896, però n'hi havia d'altres, però ningú portava un registre de núvols. Ell des del primer dia ho va fer. Hem de dir que l'any que va començar les observacions, l'any 1896, era un any que es va dir Any Internacional dels Núvols, on hi havia una dotzena d'observatoris a tot el món que es van dedicar a fer observacions especials dels núvols. Patxot, que era una persona ben informada, n'estava al corrent i probablement per això va començar. Era l'únic observatori a la península, però n'hi havia un altre que allí devia tenir relació, que era l'Observatori de Manila, aquell temps colònia espanyola, i el director a aquella època era encara, si mal no recordo, era Faura, però després va ser també Josep Albé, els dos jesuïtes catalans. Bé, ell va començar aquest registre, aquí tenim els fulls, per... Aquest no és gaire complet, aquest és de l'any 1898, més endavant observava tres tipus de núvols, alts, mitjans, baixos. Era molt complet. Bé, de tot això, després també l'any 1908 va publicar tot el resum d'aquestes observacions entre l'any 1896 i 1905, i va juntar pel seu interès dades de pluviometria. Simplement aquesta és una figura, i també era una persona, també no s'ha dit mai, però Patxot va contribuir a la terminologia de la meteorologia catalana, i en algunes coses, no sols de la meteorologia, en algunes coses no va tenir èxit, com és el nom de les estacions, la de Rivera. Tenim la primavera, doncs sí, la de Rivera. És lògica. No va aconseguir, però en les seves publicacions, per cert, no va abandonar mai el terme. Més endavant escrivia Rerevera, va canviar el de Rivera per Rerevera, però d'aquí no el van, ja hem comentat que em sembla que era de pedra picada, no sols era catalanista de pedra picada, és que principalment era de pedra picada i també era catalanista, llavors és l'efecte. Doncs ell sempre va escriure Rerevera en les seves dades meteorològiques. Bé, en l'estudi dels núvols, ell diu que va justament, estudiava els núvols per veure en quines direccions anaven les tempestes, i després justament per això va començar els estudis aquests de pluja, perquè clar, la pluja està relacionada amb els núvols. I per exemple, el llibre aquest de meteorologia catalana és la primera persona a Catalunya que explica, aquesta és la imatge del llibre i el text, diu: a Catalunya les grans plogudes esdevenen quan ens escaiem en el sector anterior esquerre d'una depressió. Què està dibuixant? És la gota freda. Temporal de llevant, principalment, no tant la gota freda. És el temporal de llevant, famós. És el primer que expressa això a Catalunya, que aquesta és la situació. Encara en aquella època no coneixíem la teoria dels fronts, però ell ja té clar, evidentment no hi ha una física darrere,
diguem, és simplement un fet observacional, però ell ja el dedueix. I fins i tot en dona detalls, diu que la depressió no ha de ser gaire important, i dibuixa una depressió que no és gaire important, només 758, aquella època, mil·límetres de mercuri, està molt a prop de la pressió normal, però que en aquest cas es produeixen grans pluges. Per veure si realment era un observador meticulós, que ho era, perquè ell també era meticulós en pràcticament qualsevol aspecte, tenim un punt de comparació. A la mateixa època, a València, hi havia una persona, Manuel Iranzo, que l'any 1910 va fer una xarxa meteorològica també a partir de l'Associació Agrària de Llevant. Va estudiar, que Manuel Iranzo també era un meteoròleg aficionat, però molt bo, però va morir jove, l'any 1921, sobtadament va morir. I ell va estudiar també diguem, les pluges, i llavors va definir una sèrie de situacions, era una meteorologia que intentava definir quines eren les situacions en què hi havia diferents, que hi havia pluges, que hi havia secades, i aquí a l'esquerra tenim aquest tipus M1, això és una publicació de Manuel Iranzo, que era temporal de llevant, pluges persistents. I el dibuixa més o menys la situació de Patxot, però ara simplement ara les posem de costat. I el comentari, sí, els dos posen una baixa a la Mediterrània, prop de la costa. Però, a veure, la baixa de Patxot està més o menys al centre, ja davant de València. I la baixa que ens posa Iranzo està al centre, pràcticament a la costa d'Algèria. Quin és el problema? Una està a 300 quilòmetres més baixa que l'altra. Si volem que plogui a Girona, necessitem la baixa aquí. Si volem que plogui a Alacant, València, necessitem la baixa a la costa de una mica més baix. En aquest cas està plovent al nord, aquí al sud pràcticament no plou. No és un mapa de és més o menys així. L'observació s'afina dintre dels pocs cents de 100 quilòmetres, més o menys. Per l'època eren observadors, a més en les dades que teníem, en el poc número d'estacions, eren observadors molt precisos. Això només per donar una idea de la qualitat. Bé, ja hem comentat l'any 1900, al voltant de 1900, ell va viure a Barcelona, ja s'ha comentat, però l'observatori segueix en funcionament fins l'any 1912, que encarrega ajudants que ho portin, i l'any 1912, precisament, publica un segon volum, La pluviometria catalana, dedicat principalment a l'estudi de les pluges. Del primer estudi que va fer, justament al veure les tempestes, els núvols, es va interessar per la pluja, va veure que la xarxa pluviomètrica es va intentar veure com era la pluja, quan plovia més, quan plovia menys, aquest resultat que hem vist de meteorologia dinàmica, el cap i la fi, i el que es va donar compte que no tenia prou dades. Llavors, ell justament va fundar tot d'estacions per Catalunya. Aquí tenim un mapa del de la xarxa. En certa manera va ser el seu primer mecenatge en el camp de la meteorologia. No s'ha dit gaire, és una obra personal, l'estudi és personal seu, però clar, ja va donar els cèntims, va posar en contacte amb la gent, va donar els cèntims pels pluviòmetres, etc. És el seu primer mecenatge a la meteorologia. El resultat, aquí tenim un dels fulls, va fer uns fulls especials, també, com era normal, també uns formularis per enviar als observatoris, aquest en concret és de Mataró, de les escoles Pies, també els tenim quasi tots conservats a l'arxiu de l'Institut Cartogràfic de Catalunya. El resultat d'aquest estudi, potser que el defineix millor, és Fontseré, d'aquí parlarem ara tot seguit. Diu, la discussió del resultat si era molt acurada i de més presentava tots els caires del fenomen de la precipitació aquosa, des de les sinopsis de quantitats mensuals, estacionals i anuals, fins a l'estudi dels règims particulars de les diferents estacions, els coeficients de probabilitat o freqüència de les condicions dinàmiques de les pluges més importants. Comparant les cartes sinòptiques de quantitats amb les d'en Got, en Got era un meteoròleg francès que a finals del segle XIX va fer uns mapes de pluja d'Europa, on hi troba progressos ben importants, en particular en la indicació del màxim de pluges del Pallars i de la Ribagorça, que fins aleshores no havia estat precisat i que tanta transcendència ha tingut després com a factor decisiu de la riquesa hidroelèctrica de Catalunya. Efectivament, aquí tenim un mapa a l'esquerra publicat per la xarxa meteorològica, la Red Meteorològica de Catalunya i Balears, de la Granja Escola, i a la dreta el mapa de Patxot,
i veiem que hi ha un canvi radical. El mapa aquest publicat a finals del segle XIX, aquí donen pluges mitjanes anuals més petites de 300 litres a l'any. I no és cert, perquè pràcticament no hi havia pluviòmetres. Per això és capaç de veure que tenim un màxim. La Vall Fosca, etc., on ara hi ha totes les centrals hidroelèctriques. Com també cap aquí, tota aquesta forma d'aquí baix està molt més ben definida. Això és una contribució personal, diguem, del treball de Patxot en meteorologia, del seu treball climatològic. Estant a Barcelona, pràcticament cap a l'any 12 no tenim més notícies del seu treball meteorològic i hem d'anar fins passada la Primera Guerra Mundial, fins l'any 1919-20, per un altre tema, la nefrologia catalana. Aquí ens trobem en un mecenatge de Patxot, se n'ha parlat bastament, en parlarem una mica, i ens trobem en una altra persona, Eduard Fontseré. Patxot, ja ha comentat el pare Masot, va conèixer Fontseré, a través de la Societat Astronòmica de Barcelona van anar fent contacte, quan Patxot va donar els instruments astronòmics a la societat, doncs va haver-hi molt contacte, i després aquest contacte va continuar, i l'any 1919, al morir la seva cunyada, Patxot es troba administrador d'una fortuna, i contacta Fontseré per veure d'arreglar una part de la preteritició de les ciències físiques. És el que ell en diu. Aquí ja ara mostra una figura que després en parlarem, Josep Pons i Girbau, que hi té molt a veure també. Simplement recordeu-la. A veure, s'ha dit molt del treball aquest conjunt de Patxot i Fontseré, i també sempre sembla, s'ha dit que Patxot fou un gran mecenes en el tema aquest de l'estudi dels núvols. No tan sols fou mecenes, era un mecenes director. I justament a partir de la correspondència privada que en tenim, aquí veiem aquesta carta, a veure, després dues observacions diurnes, bé, li explica com s'haurien de fer, Patxot a Fontseré explica com haurien de fer les observacions dels núvols, dues observacions diurnes al matí i mitja tarda, fetes trigonomètricament, això és una base i teodolita a cada cap. D'això no en tenim res fet i no podem deixar semblar en falla en la nostra meteorologia. I després diu que no podríeu posar-me aquesta qüestió en prosa, vull dir xifres de cost, aplegant-ho amb els vostres estudis d'hidrologia, que certament no puc menys que lluar. El que deduïm, perquè no tenim les cartes de Fontseré a Patxot, però que Fontseré devia estar molt més interessat en l'hidrologia, però va ser Patxot qui li va proposar estudiar els núvols. És a dir, no va ser Fontseré. La idea aquí realment diu, hauríem de fer núvols, és Patxot. Per tant, és un mecenatge bastant dirigit. Bé, la base aquesta trigonomètrica, quina era la idea? Estudiar les formes dels núvols. Aquella època, com que no teníem helicòpters, no, teníem uns pocs avions i era caríssim, la idea era fer com les fotografies estereoscòpiques, fer en dues fotografies alhora i podem treure tres dimensions. Clar, no podem fer en dues càmeres a 10 centímetres una de l'altra, els núvols estan molt més lluny. Estaven separades les dues càmeres a 400 metres. Aquesta, aquí tenim en Josep Pons, que he mencionat abans, va ser un fotògraf que van contractar per fer aquests estudis. I aquí tenim un teodolit fotogràfic, és una càmera fotogràfica muntada sobre un teodolit, i veiem que porta un telèfon sense mans de l'època, és bastant simpàtic, en la seva bocina, que surt per parlar, i els auriculars. Això és la torre de l'edifici del rellotge, en concret la barana encara és la mateixa, això és l'edifici del rellotge de l'escola industrial, al carrer Urgell, aquí estava una, i l'altra càmera estava al carrer Casanovas. Bé, vam començar a fer aquest tipus d'estudi, i fer moltes fotos dels núvols, per estudiar-ne la fenomenologia, les formes. Aquella època era un tema que encara no estava ben conegut. Per cert, tot això, si heu vist la carta, la data, era de l'any 19, era del mes de maig. Tot això és abans de la reunió de París de què hem parlat. Els teodolits es compren abans de la reunió de París. També tenim la informació. Per tant, justament això de la idea de Patxot. Ell ja tenia la idea
que a la reunió de París, justament, de l'Associació Meteorològica Internacional, es va dir que era molt, molt interessant estudiar els núvols perquè era un tema que havia quedat atrasat i s'havia de propulsar a nivell mundial. És cert, és cert. I van coincidir en l'interès de Patxot. Però el seu interès era anterior, atenció. I ja abans, també el servei meteorològic realment comença a actuar l'any 21. A l'any 19 ja s'estava movent per fer-ho. És, diguem, són resultats ara que he tingut que tornar sobre la documentació quan em va demanar que podries parlar del tema. Dic, pues, i vaig tornar a mirar i són detalls que no havia copsat abans i ara m'he donat compte. Josep Pons era un fotògraf, que era molt bon fotògraf, pràcticament també és un altre personatge per estudiar. Als inicis del cine a Catalunya està Josep Pons també, i té moltes fotografies, no sols de núvols. Bé, el van contractar i feia fotografies, això és de Blanes, és quan veia qualsevol tema que li semblava interessant a nivell meteorològic, doncs fotografiava. I es van començar a col·leccionar fotos molt espectaculars, perquè, per exemple, aquesta és una foto zenital, s'entén, oi? Va veure el clar entre els núvols i va posar la càmera a 90 graus i va disparar amunt, directament. En un efecte molt, molt bonic. No sols feien això, també, a part de les fotografies, es prenia nota de tot. Aquesta és la portada, està molt ben conservada, però els conservem els quaderns d'observacions meteorològiques, nefològiques. Cada dues hores s'apuntava l'estat del cel. És un quadern manuscrit, en aquest cas, però això, diguem, és una representació de tot el cel, i en llapis, diguem, es dibuixa més o menys l'estructura, el tipus de núvols, en quina direcció, etc etc. Això es feia cada dues hores al Servei Meteorològic de Catalunya. Hi havia molts pocs llocs al món, hi ha 7 o 8 els llocs del món que portaven aquest tipus de registre. Totes les fotos també es fitxaven, es catalogaven bé. A l'any 1923, hi ha una reunió de l'Associació Meteorològica Internacional a Utrecht, on s'organitza ja la comissió d'estudi dels núvols. Es va apuntar l'any 1919, que era important, però no s'organitza fins l'any 21-23. Aquesta reunió d'Utrecht, aquí tenim la foto dels participants, Fonseré, està aquí al costat. Bé, tenim els models de l'època, ara agradarien, però no està bastant de moda, hi ha molta gent, moltes noies els agradaria portar models així, però ara no m'interessen els models, que en podíem també parlar. Encara un comentari, això no és fora de la història de Patxot, però aquestes dues persones són molt importants. Hem parlat de Napier Shaw, que va ser aquí a París, el 1919 a París va dir estudiar els núvols és important, és un tema que ens està quedant enrederit, és aquesta persona, i aquest és el general del Cambre, que era el cap del Servei Meteorològic francès. Aquí en tenim una fotografia de més gran. Va ser el president de la Comissió d'Estudi dels Núvols, que es va crear dintre l'Associació Meteorològica Internacional. Que estiguin al centre no és casualitat. Encara l'any 23 l'Associació Meteorològica Internacional era l'associació dels que ens van guanyar la Primera Guerra Mundial. I aquí està en el centre de la foto, a part de deixar a les noies que es posin davant, doncs està el delegat de França i el delegat d'Anglaterra. És claríssim. La fotografia de París també és igual, ocupen el centre. Bé, però a part d'això, Fonseré, clar, l'any 23, justament va dir a nosaltres, el Servei Meteorològic de Catalunya ens interessa, i va presentar els resultats, portava fotografies, i clar, del Cambre, quan ho va veure, va dir, això que feu és molt interessant, és tan interessant com el que estem fent a París. I va venir personalment a Barcelona, no tinc, va ser l'any 24, vull dir, jo no tinc la data exacta, però sabem que va venir a Barcelona quan va veure el material que li portava Fonseré i clar, va quedar bastant impressionat del que s'estava fent. Tant que l'any 25, ja en el material acumulat, i com es va decidir publicar un atles petit de núvols, un atles elemental, que es va publicar la Fundació Concepció Rebell, va pagar l'edició i del Cambre va demanar que es fes la traducció francesa i la va prorrogar. I tenim, per cert, jo que treballo a Lisboa, que haver-hi distribució, aquestes fotografies no es veu gaire, però això és el segell, ai, perdó, això és el segell de l'Observatori de Coïmbra.
li vaig fer la foto en concret, senyal que es va distribuir pel món. A aquella època pràcticament no hi havia material pels observadors, per poder estudiar. Això és un cumulonimbus, això no és exactament. Llavors es va decidir, per això, fer de seguida un petit atlas i distribuir-lo. I França va demanar que hi hagués edició francesa. Aquesta ja és la primera contribució internacional. No era sols Núvols de Catalunya, diguem, això ja traspassava les fronteres. Bé, els estudis van continuar i aquesta comissió es va anar reunint. I Fontseré va proposar, ja quan estava cap al, diguem, al final dels seus treballs, la idea de publicar un atlas general de núvols per distribuir per tot el món. Fontseré, suposo que, no sé si va ser idea personal de Fontseré o va haver-hi Patxot per darrere, però va dir, per què no fem una reunió en una exposició de fotografies? Així es pot reunir a la comissió i triem, fem la tria final, ja quan hi havia els treballs molt avançats. Bé, això es va fer a Barcelona l'any 1929, coincident amb l'exposició internacional, i tenim dues fotografies. Aquí, per cert, he fet una cosa malament, perquè la fotografia de la dreta havia de sortir després, i no, es veu que no, al final no he muntat això, que m'ho he mirat tres o quatre vegades, però han sortit les dues alhora. Bé, això són dues fotografies que es conserven de l'exposició. Es va fer també als locals de l'Escola Industrial. Per cert, la de darrere es veu molt malmesa, perquè bé, va rebre l'humitat en algun moment. Aquestes són les fotografies que l'any 1984 es van relocalitzar als arxius de l'Institut Nacional de Matèria Meteorologia, ja es van transferir i ara estan dipositades a l'Institut Cartogràfic de Catalunya, això, cartogràfic i geològic en l'actualitat. Bé, era una exposició, el muntatge és molt simple, ara segurament ho faríem amb bastants més llums de colors, però això va permetre tenir totes les fotografies de tots els delegats juntes i poder discutir diguem, quina era la col·lecció definitiva que es publicava. Els delegats van visitar l'Observatori Fabra, que és una fotografia molt, molt famosa, que no en tenim l'original, només tenim la publicació del llibre d'Iglésies, de la relació de fets de Fontseré, i l'original no l'hem trobat. Aquí tenim a Fontseré. Patxot no hi era, només va estar el primer dia, perquè es va trobar després malalt i va haver de fer llit. Tampoc hi s'ha pogut localitzar, no dic que no hi sigui, a Del Cambre, que era el president de la comissió. Possiblement estava en Patxot, perquè tot això, hi ha documentació que, bé, com que Patxot el segon dia estava malalt, Del Cambre va aprofitar una tarda, que devia ser la tarda que devien pujar a l'Observatori Fabra, per anar a parlar amb ell. En aquell moment la comissió es trobava que tenia la feina feta per publicar un atlas d'utilitat per tot el món, era per distribució mundial, i no hi havia diners per pagar-ho. Als Estats, era l'any 29, el mes de juny, encara no havia esclatat la crisi de l'any 29, va ser la tardor, però ja començaven els problemes del rearmament de les nacions després de la Primera Guerra Mundial. I bé, una cosa ara també ho coneixem, això de la crisi, oi? No, és que no hi ha diners, no es pot pagar. Molt bé, i aquí Patxot va fer el pas endavant. Va dir, si no hi ha diners, jo puc pagar això. I va donar en concret 150.000 francs, que era el que més o menys es pensava que havia de costar l'edició. L'edició, doncs, com sempre en aquella època, l'Organització Meteorològica publicava en francès, anglès i alemany, i l'única condició que va posar Patxot és que hi hauria una quarta edició oficial en català, que també pagava ell, evidentment. I clar, la conclusió lògica és que, a veure, si veiem els escrits de Fontseré i Patxot, sempre diuen que Del Cambre era una persona amabilíssima, representant de la cultura francesa, i donat el cas, m'imagino que com en Fontseré, encara que sembla, segons ells, que era una persona capaç de parlar en vers, doncs també li devia tocar parlar la prosa, com aquella de Fontseré, de com ho explicaria en prosa això. Així com qualsevol burguès gentilhome també li va tocar. Però bé, li devia explicar bé perquè Patxot li van arribar a un acord. Bé, l'Associació Meteorològica Internacional ja es comença a fer tard, oi?
per acabar, l'Associació Meteorològica Internacional, doncs, evidentment, va estar contentíssima. Va haver-hi problemes, evidentment, al Servei Meteorològic Espanyol, a l'enterar-se que el Servei de Catalunya, diguem, s'hi passava davant, en poques paraules, no? Evidentment, no va agradar gens, és una cosa que li van recordar sempre, amb molt poques paraules, a Patxot. Però bé, deixem el tema aquest, també moltes vegades explicat. L'Atlas, això són imatges de les pàgines, tal com sortia. Primer es va fer un atlas a l'any 32 molt ràpid, que per publicar-lo per tenir de seguida un atlas reduït, i després es va publicar dos anys més tard ja l'atlas definitiu. Aquí tenim una altra imatge, diguem el núvol a l'esquerra, un esquema a la dreta, són fotos preses a Barcelona. De 164 imatges, 26 eren del Servei Meteorològic de Catalunya, de la nefrologia catalana. Era un èxit, per dir-ho així. Era pràcticament una cinquena part, quasi. Una altra foto de Barcelona, també era la primera vegada que es publicava dues tintes. El blau no és que fossin fotos en color, es tintava de blau la foto per fer-ho, però era la primera vegada que es publicaven fotos així, en un atles de núvols. Moltes eren en blanc i negre, i aquesta és molt famosa, l'evolució d'un cumulonimbus. L'especialitat a Catalunya eren els cumulonimbus, temporals de llevant, tronades. Llavors aquí tenim la pàgina aquesta, que aquesta encara a l'any 56, quan ja no existia Servei Meteorològic de Catalunya, es va publicar una altra vegada un atles de núvols i aquesta foto encara hi era. Bé, aguaitant enrere, i també la relació de fets de Iglesias, sembla, deixen entendre que Fontseré va fer la traducció al català, que l'Atlas ja tenia un text. Jo encara sembla el doctor Fontseré, a l'Oficina de l'Obra del Cançoner Popular de Catalunya, entorn d'un llarg tauló ple dels gravats de l'Atlas i amunt i avall, d'exemples simplesos, tots dos cercaven resoldre el problema, era de tal català. Bé, sembla que principalment era Fontseré. Doncs bé, també ara que m'he tornat a mirar de prop la documentació, la conclusió és no va ser Fontseré, sí, però la primera traducció va ser de Patxot. Qui es va fer càrrec de la traducció va ser Patxot. I tenim aquesta carta de l'any 32, diu, escriu aquesta carta com un intermedi a la meva feina de traductor de l'Atlas, la que per fi he començada. I tenim cartes de cada any. A veure, aprofitava els estius, que anava a passar a la Masia Mariona, a l'època per traduir l'Atlas. També per això es va retrasar. No va sortir l'edició catalana fins l'any 35, perquè només hi treballava els estius. Però el treball de base és de Patxot. És natural, ja sabem que s'havia dedicat a la traducció, era una feina que coneixia bé. I també, justament, d'aquí també hem de pensar que hi ha una contribució molt important d'ell a la terminologia dels núvols en català. I per què feia tot això Patxot dels núvols? Perquè li agradaven els núvols? No exactament. Hem parlat de la física, de la preterició de la física, i ell veia la meteorologia com un problema dinàmic. I potser la definició millor és aquesta, que no és de Patxot, és de Fontseré, però el text de l'Atlas Elemental diu: els núvols defineixen per llur aspecte i per la manera d'agrupar-se l'estat de l'aire on es sostenen, per l'ordre en què llurs diferents classes van succeint-se, reveren de vegades tota la complexitat dels grans esdeveniments meteorològics, surant com bornolls de guia a les capes atmosfèriques a què pertanyen. Permeten escandallar d'un sol esguard els vents superiors i et duc descobrir moviments complicats i condicions físiques de què altrament no tindríem noció, a no ser que se'n fes una exploració gairebé permanent en aeròstats o en altres enginys semblants. És a dir, per Patxot els núvols eren un indicador de la dinàmica atmosfèrica. És cert, en aquella època es treballava així. Wilhelm Wiermes, que va ser qui va pràcticament estructurar la teoria de fronts, també treballava així. Després de fer molts models teòrics es va donar compte que en aquella època no tenia maquinària, no tenia computadors per fer els càlculs, i va tenir que passar a l'aspecte qualitatiu i treballar en els núvols. És cert, doncs Patxot també estava a la mateixa línia. Per cert, un altre, ja que estem aquí, mai hem avaluat, per dir-ho així, o hem estudiat a Fontseré com a escriptor. Fontseré era un bon escriptor, perquè en un text científic posar que els núvols seran com bornolls de guia a les capes atmosfèriques, i a més queda bé. I no és l'únic, Fontseré. És a dir, justament això demostra que aquest text és de Fontseré, segur que no és, ho garanteixo, que llegir molts textos de Fontseré, això no ho escriu Patxot, això ho escriu Fontseré. Però bé, és interessant, és un bon escriptor,
Molt bon escriptor. Bé, diguem l'any 30, l'any 29, l'any 30 va ser el gran èxit de la meteorologia catalana, clar, és la projecció internacional. Es reconeix el Servei Meteorològic de Catalunya com un servei que fa un treball de núvols, l'estudi dels núvols és un dels centres més importants del món. Ui, se n'ha anat enrere, això. Es pot arreglar? No, sí, no hi ha ningú. Op. Que si faig així, no. Bueno, és igual. No, està desconnectat. Aquí està desconnectat. Encem, a veure. No, ho estan posant. Ah, molt bé. Ah, pràcticament sí, ja estàvem al final, i a més val si no em fareu fora. Bé, el comentari és que després de l'any 30, clar, l'Atlas de Núvols se n'ha parlat molt. Sí, ja estem aquí, molt bé. Moltíssimes gràcies. Doncs se n'ha parlat molt. Què més es va fer? Es va fer alguna cosa més? Sí, hi havia molts projectes. Pachot proposa a Fontserè, ara que tenim un atlas general, podíem fer atlas de diferents tipus de núvols. Atlas per cumulonimbus, atlas per estratus, això està proposat. El problema és això, després va venir la Guerra Civil i tot això es va perdre. Tenia un altre projecte que també no el vam arribar a veure mai, que era una fisiografia de Catalunya. I una fisiografia de terra, mar i cel. I els núvols també hi formaven part. I també, diu, ara ja podíem començar a pensar en això. De tota manera, justament els estudis de núvols, l'any 31 es va declarar any polar internacional, el Servei Meteorològic de Catalunya col·laborava i es va instal·lar l'Observatori del Turó de l'Home. Va ser molt ràpid, no podem explicar-ho tot. Aquesta primera caseta es va construir a Barcelona, aquí en tenim una imatge de la caseta a Barcelona, després es va desmuntar i es va portar a dalt del Turó de l'Home. Aquí en tenim una visita, per aquí està a Fontserè, em sembla, aquí, hi tenim a Fontserè, i aquí en tenim una altra imatge on veiem a Pachot. Pachot oficialment no va col·laborar en el Servei Meteorològic de Catalunya per l'any, és a dir, no surt el seu nom a cap lloc, però segur que hi era. La col·laboració Fontserè-Pachot va ser un tàndem, que hi havia, diguem, una col·laboració oficial, però després hi havia un treball, un intercanvi continu. Per cert, una altra persona important, Ventura Gasol, parlant amb Fontserè, aquí davant. Els altres no sé qui són. Bé, l'Observatori del Turó de l'Home, també, això són quadres d'observació, per cert, del dia de Nadal, i veiem que també es feien observacions de núvols. Pont, Josep Pont s'hi pujava també dos o tres cops a l'any a fer fotos. Aquí tenim també les diferents direccions, els cels, els diferents tipus de núvols. Tant és així que la Fundació Concepció Rebell, el Nadal de l'any 1933, va enviar aquesta felicitació de Nadal. És l'heliògraf Campbell, per mesurar la radiació solar que havia quedat dintre una boira gebradora al Turó de l'Home, i després de passar-hi la boira va quedar així. La felicitació de Nadal, però tot és la Fundació Concepció Rebell, els diferents, no sols la meteorologia, va enviar com a felicitació de Nadal a totes les entitats aquesta. També demostra la col·laboració, ja en aquell moment el servei meteorològic eren pràcticament, el material circulava en una direcció i en l'altra, no hi havia, no això és meu, això és teu, no, ja pràcticament circulava. Bé, per acabar, Pachot no sols era mecenes, era un col·laborador del tema aquest, però també a partir de l'any 1921, l'Institut Pachot comença a donar uns premis anuals de recerca i n'hi va haver-hi molts dedicats a l'atmosfera. Demostra l'interès de Pachot per propulsar línies. El primer any va ser el que va haver-hi un tema atmosfèric, va ser l'any 25, tema física atmosfèrica aplicada a Catalunya. L'any 26, meteorologia a la Mediterrània Occidental i més especialment de la costa catalana. L'any 27, l'any 27 és molt curiós, però també interessa, perquè m'imagino que el tema devia sortir de Fontserè. Estabilitat de les actuals construccions catalanes considerada sota el punt de vista sísmic. Són temes molt interessants. En aquella època ningú havia parlat d'això.
al Japó. Als anys 30 els americans comencen a mirar-s'ho, és més tard. Eren temes de punta els que proposava. El problema, a més, això, hi havia algun candidat, ells estaven orientant. No, probablement proposava el tema perquè algú s'animés, en el sentit van quedar deserts. Aquests dos premis van quedar deserts. I després, l'any 28 i l'any 30, una altra vegada, Meteorologia Mediterrània, però atenció, preferència a l'aspecte dinàmic del problema. L'interès aquell constant de Patxot per la meteorologia dinàmica. També van quedar deserts. És curiós, per exemple, devien tenir algun candidat, veien alguna persona que podia... Eren temes oberts, realment. I en algun cas, sabem que es va arribar a presentar alguna memòria, algun treball, i es va rebutjar per falta de qualitat. Realment, el tribunal, sí, no era allò, bé, com que només se n'ha presentat una, no, o és un treball bo, o es rebutja, sí, i es tornava a proposar. Molt bé, hem parlat una mica, podria parlar, clar, tota la vida de Patxot, fins que es va haver d'exiliar. Ell va tenir aquest interès per la meteorologia i va treballar. Després, evidentment, el devia seguir tenint, però ja no va poder treballar més. Per acabar, podem dir la frase aquesta de Gaziel, que, clar, a veure, és amic. Gaziel també era de Sant Feliu i era amic de Patxot i li fa una mica de publicitat, no? Però diu, quan es contempla la tenaç i silenciosa obra protectora del senyor Patxot, es comprèn el veritable valor dels daners i la seva enorme potència espiritual. Potser sí, que Patxot ens ensenyava com utilitzar els diners en efectivitat cultural. Fins aquí hem arribat. Moltes gràcies.